Un desig per al 2011. Sí. Pues bueno, jo desitjaria, sobretot, que la gent cregués en ells mateixos per poder sortir d'aquest forat que ens hi hem posat una mica, i sobretot desitjar que tots els déus ens acompanyin en aquest trajecte de cara al 2011, que no serà fàcil, però que si un vol pot tirar endavant, i un desig que les coses funcionin millor. Però sobretot a través de la consciència de cadascú, que ningú regalarà res, això és segur. Bueno, doncs que hi hagi pau a tot arreu, que tothom tingui, doncs, per cobrir les necessitats mínimes, i a nivell nacional a veure si aconseguim la independència. Algun desig, tu? No. Que tot sigui molt millor que l'any passat, però multiplica-ho per molt, molt millor. La salut, suposo, que és el més important. A nivell general, que dimita Zapatero. Así de claro, así todos estaremos mejor. Home, jo sobretot salut, i felicitat, i amor, i aquestes coses. Que porti moltes joguines, que no anem a l'atur. És feina per tots i que es millorés la cosa, perquè està molt malament. Doncs que el món estigui més ben repartit, que no hi hagi gent tan rica i tan pobra, i que nosaltres, jo no demano res més, que la vida em continuï més o menys com ara, que no empitjori, que sempre pot ser pitjor. I no sé, molta felicitat a tothom. Felicitat i alegria. Feina i salut per tothom, és el principal. Com que jo faig feina al món de l'educació, que vagi una mica millor aquest món, que crec que cada vegada hi ha cosetes que empitjoren, no? I crec que podríem fer moltes coses al revés del que s'estan fent. Pues sobretot molta salut, el que vol tothom, no? Però és el primordial, molta salut. Pau i felicitat. Que aprofitem el que tenim, que tinguem els ulls oberts, que hi ha molt per fer i molt per viure, i que tenim tot el que necessitem. Bueno, pues per aquest any 2011 estaria bé, per exemple, que es calés foc al Tribunal Suprem accidentalment, que no fos una cosa així, un motiu de violència, però que fos un accident així, una cosa casual, no sé, algú que estigués fumant en una zona de fumadors que no estigués permès, i bueno, pues alguna paperera, es calés foc, alguna sentència així d'aquestes que ens agraden tant.